L'Audiència de Barcelona argumenta que l'entitat municipalista és privada i que no hi ha malversació de fons públics. La causa afectava una setantena de càrrecs municipals de molts colors polítics, la majoria alcaldes socialistes, i de l'època que l'exalcalde de Sabadell, Manuel Bustos, era president de l'entitat municipalista. Els imputats estaven acusats de rebre rellotges com a regals de cortesia i dietes, els qui formaven part dels òrgans directius de la federació. No m'ha fet patir mai, perquè jo penso que el que he fet tenir la consciència tranquil·la i no ho he fet mai per cobrar ni cap sobresou ni cap regal que no n'he cobrat mai cap. Nosaltres acudíem a la Federació de Municipis, ens van pagar unes... ens pagaven, el que em sembla, al cap del mes, 200 euros o una cosa així. És veritat que anàvem al nostre cotxe, pagàvem perdíem les nostres hores, i a més pagàvem l'autopista, per exemple, i si teníem que quedar-nos a dinar, ens quedàvem a dinar i també pagàvem nosaltres. Per tant, jo crec que aquí no hi havia cas, almenys la consciència la tenia ben tranquil·la. Entre els alcaldes investigats hi havia Antoni Belmont, alcalde de Cornellà, Víctor Òrrit de Tremp i Joan Mora de Mataró. També estaven imputats Josep Fèlix Ballesteros de Tarragona o l'exregidora de l'Ajuntament de Barcelona i dirigent del PSC, Assumpta Escarp. El cas ha quedat arxivat i la sentència no es pot recórrer.